En aquest vídeo tutorial aprendrem a fer agrupacions. Per defecte, totes les consultes que obtenim del clic en Decide són de detall. Què significa això? Que totes les files de la taula compleixen els criteris que hem establert. No obstant això, a vegades necessitem fer agrupacions, com pot ser aquest cas que presentem en pantalla, en què hem obtingut el llistat de totes les persones d'un centre de treball classificades per unitat orgànica. A partir d'aquí, el que volem fer és un recompte, és a dir, saber quantes persones tinc de cada unitat orgànica, i això ho obtindrem mitjançant una agregació. Així doncs, cliquem Consulta, Insereix, Agregats. D'aquesta manera, podem fer el compte. També hi ha una alternativa. Podem posar-nos directament sobre el camp que volem que ens quedi agregat. Com? Amb el botó dret premem Agregats, Compte. Per tant, arribem al mateix lloc. Quan hi cliquem, veiem que ens ha desaparegut el camp en el qual teníem pers nom, que ja no està seleccionat. En canvi, ens ha creat un nou camp de recompte al final de la taula. Si ara executem la consulta, obtindrem el recompte de persones de cada unitat orgànica. I si a aquest resultat hi afegim qualsevol altra variable, com el nombre de personal de cada vincle que hi ha a cada unitat orgànica, podem seleccionar el camp que ens interessa. Per exemple, PLRC, vincle, desk. La hi posem i deixem sempre el recompte a la dreta, perquè visualment s'entendrà millor el resultat. Després, tenim per cada unitat orgànica el nombre d'eventuals, funcionaris, etc. I així hi podríem anar afegint variables. Podria passar que, en lloc de tenir un camp de tipus text, com és el camp pers nom, tinguéssim un camp de tipus numèric. Vegem-ho amb un exemple. En cas de tenir tota una sèrie de persones, seleccionem pers nom i la informació pers edat. Si ho executem, observem que no se'ns fa cap recompte, sinó que ens mostra tot el llistat de persones amb la informació de la seva edat. En aquest cas, el que podem fer és una agregació al camp edat, perquè ens permet fer més agregacions. I no és només el compte, sinó que també podem veure el mínim, el màxim, la suma, la mitjana, etc. Així doncs, si tenim aquesta relació de persones i volem saber quina és la mitjana d'edat, el que hem de fer és esborrar el camp pers nom perquè es pugui fer bé l'agregació. I quan hi agreguem el camp edat, li diem que ens mostri la mitjana d'edat d'aquest grup de persones. Ho executem i obtenim la mitjana. Podem clicar a sobre, tornar al mateix menú i fer el mínim, és a dir, quina és l'edat mínima d'aquest grup de persones. Quan ho executem, obtenim la xifra. I així, amb altres tipus d'agregats, com també la suma. Quina seria la suma de totes les edats d'aquestes persones? Obtenim el resultat de la suma de tots els anys. També podem fer agregats per camps de tipus data. Podem fer un exemple amb el camp que ens mostra la data d'ingrés de les persones. Seleccionem els camps pers nom i pers data ingrés. Si ara volem saber, per exemple, la darrera persona que hi ha ingressat, és a dir, d'aquest grup de persones, quina ha estat la que té la data més recent, també ho podem fer. Com? Eliminant el camp pers nom, perquè pugui agregar pel camp de data d'ingrés. Això es fa amb el botó dret, Agregats, i tenim l'opció de fer un recompte, un mínim o un màxim, perquè és un camp de tipus data. Si, per exemple, fem el màxim i ho tornem a executar, tenim la data més recent d'ingrés.